Som al fondo d'en Peixo. Aquí davant s'aixeca la que antigament va ser la masia Can Peixo i que actualment és tota una desfeta. Perdoni, jove, com s'atreveix a parlar així de la masia més senyorial del Prat i el símbol del poder i domini de la meva família? En el Prat, durant segles, els Ponsí, Sarriera i abans amb ell, Llobregat i Sant Joan, érem els propietaris més importants del Prat i així ho ha estat durant segles. Sí, senyora, però m'haurà de reconèixer que això que diu la infermera... Llevadora! Ai, llevadora! Això que diu la llevadora és veritat. Aquesta casa és una desfeta, una ruïna perillosa, amb les parets mestres tremolant, les bigues plenes de corcs i podrides, i sense res a que es pugui anomenar sostre. Però qui els hi donava permís per ocupar aquesta casa? Jo vaig vendre les terres a l'Ajuntament perquè l'any 1931 van aprovar un projecte per urbanitzar tota aquesta zona i em vaig haver de barallar amb ells perquè no em volien pagar el que em pertocava. Però jo quina culpa tenia que volguessin un parc més gran? I ara, això, haver de veure la meva casa plena de desocupats i malfactors. Senyora, una mica més de respecte, que en aquesta casa només hi ha gent treballadora i famílies que no tenen on anar perquè en aquest poble no hi caurà mort. No. Sí, a la mínima que et descuides et demanen una fortuna per viure rellogats en habitacions sense condicions. Hi ha uns que s'han anat a viure a cabanyes, I els més afortunats encara viuen a les entrades de les cases. Pobra gent que fuig a la misèria. Té raó aquest home. I no és veritat que siguin mala gent. Són gent humil i treballadora. Han vingut a buscar feina a les fàbriques o a construir les pistes de l'aeroport. Sí, però jo quina culpa tinc? Nosaltres hem fet moltes coses pel Prat. Sí, fins i tot van regalar les terres per aixecar l'església. I com m'ho han agraït? Com? Amb un carreró, un carreret de no res, que ningú no sap on para. Perdona? Una miqueta més de respecte, Casa seva seria molt gran, però tampoc era res de l'altre món. Que ni clavegueres tenia. Que ja em dirà com ho ens hem de fer amb la canalla. Sort que la casa té moltes habitacions. Que a cada habitació hi cap una família. 60 o més famílies que hi som. Déu meu, quina situació més insostenible. Hola? En aquests habitatges, el llum acostuma a ser de setilè, el foc de petroli, en fogons fets malbé, i que per tant no gasifiquen el petroli i fan tant de fum que els ulls em couen i mig inutilitzen. Però, a l'hivern, contra el meu parer, hi ha els brasers de tarregada mal encesa que amenaça asfixiar-nos. És ben curiós que sigui precisament en aquesta mena d'habitatges on jo he vist néixer els nadons més grassons i més bonics. Infants que, tot i arribar tan miserablement al món, són acollits amb una joia extraordinària per pares que són doblement pobres. Celebren cada naixement amb una gran festa i conviden a rondes a tot el veïnat. I tant que sí, senyora. Un fill és un fill i sempre és una alegria la seva arribada. Bé, i després hauré de patir la pena de veure l'enderroc de la masia. Perquè què hi guanyaven els del tren tirant la terra? Ai, si no fos fer fora tota aquesta pobra gent, sí, sense un lloc on refugiar-se. No pateixi, senyora, que ja n'hi ha uns quants decidits que li estan donant voltes per trobar una solució, Ah, sí? Ens en sortirem, no en tingui cap dubte. Així sigui. Així sigui?